S'ha presentat la campanya de Nadal a Berga, marcada per la pandèmia i el pla de xoc per reactivar l'economia local. En el marc d'aquesta mesura extraordinària, l'Ajuntament destinarà 10.000 euros a aquest Nadal perquè ciutadanes i ciutadans puguin gaudir directament de diners per gastar als establiments de Berga, excepte els d'alimentació. La mecànica és senzilla. La campanya, anomenada Faig Nadal a Berga des del sofà, consisteix en comprar per internet vals de compra per 60, 100 i 200 euros per un preu inferior a un 20% al del mateix val. Aquests es podran fer servir per les compres de Nadal als establiments de la ciutat. La diferència la paga la geganta, és a dir, l'Ajuntament. És una herència d'una iniciativa que va fer durant el confinament Berga Comercial, en aquest cas ens hi sumem des de l'Ajuntament, per injectar 10.000 euros que aniran en forma d'un 20% de regal per cada euro que cada persona vulgui fer. No? La idea és que cadascú des del sofà de casa seva pugui adquirir els diners que vulgui per comprar a la ciutat. Els vals es podran comprar en línia a la pàgina web de l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà, de l'Ajuntament i de Berga Comercial en una data que es donarà a conèixer a través de les xarxes socials. Per tal de donar més ambient nadalenc, Berga Comercial ha posat l'accent en l'envelliment de la ciutat. D'una banda, passebristes de Berga i Avià podran exposar les seves creacions als aparadors de les botigues de Berga i per evitar aglomeracions es recuperen i multipliquen els tions. També, com podem veure aquí darrere, tenim un tió. El que hem fet també és retomar una miqueta una proposta que ja s'havia fet al ball anys anteriors, i és la de posar per tota la ciutat 7 tions petitons, com podeu veure, caracteritzats, il·luminats. El nostre objectiu és diversificar el Nadal, és a dir, que els nostres carrers quedin més nadalencs que mai, alhora també diversificar la gent, és a dir, que els nanos es puguin fer les fotos o puguin gaudir per tota la ciutat d'aquests tions i no massificar. L'acció més important per embellir la ciutat és el mural d'art urbà que l'artista Nil Safont està fent a la façana davant l'antic portal de Sallagosa, a la cruïlla de la plaça de la Creu amb la Ronda Moreta i el carrer Major. El mural és un encàrrec de Berga Comercial i estarà llest mig desembre. Per nosaltres és molt important que la ciutat sigui amable, còmoda i sobretot ressaltem aquesta ciutat tan bonica que tenim, i per això aquest any el que estem fent és regalar a la ciutat un mural, no? Un mural que ens està fent el Nil Safont, que és un crac, un muralista, és un crac, és un artista d'aquest sector que havia fet alguna petita cosa a la ciutat, però no havia fet un projecte tan gran com aquest. Per tant, ens fa especial il·lusió que més que mai per Nadal, no, des de Berga Comercial i l'Ajuntament de Berga, puguem regalar a la ciutat aquest mural. En el marc de la campanya de Nadal també es mantenen algunes accions consolidades com l'element discordant amb els aparadors, amb el sorteig d'una bicicleta de muntanya per a tots els qui trobin els objectes fora de lloc dels aparadors de les botigues.